A Golfes també ens agrada tenir visita, la que s'atreveixi a venir, això sí, i també ens agrada tenir entrevistes, no informatives, no farem un Ricard Lahoz, però bueno, amb persones que s'atreveixin i entrin al joc de golfes. I avui comencem golfes amb una persona que crec que s'atrevirà tot i que conec bé. És d'aquelles persones que coneixes i dius: aquesta persona o acabarà a la presó o ho petarà. Per sort o per desgràcia, ha passat la segona cosa i crec que ho està petant bastant, tot i que ara li preguntaré si té algun problema amb l'autoritat. La primera convidada de golfes és Gemma Polo, cantant de roba estesa. Benvinguda, Gemma. Oli. Oli, no? Oli, no? Mira, començaré insultant-te. Puta, Gemma, això insulta'm, és un late night. Insulta'm. Vaig explicar per què. Les 8 de la tarda, vale? Les 8 de la tarda, jo per aquí, bueno, comprovant una mica tot, nerviosa. Vale. WhatsApp a la Gemma. Li fico la direcció de la ràdio i li dic: no t'equivoquis. I em fica: què? Em pensava que era telemàtica, estic a Barcelona. Allí m'ha agafat un petit ictus. Jo l'he sentit, perquè a mi també m'ha agafat aquest petit ictus. La falta de comunicació total, Gemma. Però clar, a mi ja m'extranyava, perquè tu Tarragona ho trepitges poc. Poc. I dic, bueno, pues, que guai, no?, que pugui venir aquí presencialment als estudis de Ràdio Ciutat, però no. Xica, jo he assumit que tot ara ja és online. Escolta, no et veig, no entenc per què. Com et puc veure? Com? No em veus? No et veig a tu. Això deu ser el karma, per restar a Barcelona i no poder venir. De mentres potser ho soluciona, no sé, igual, o és el karma o és que... Jo vaig parlant amb la pantalla, no pateixis. Vale, a mi m'encanta perquè el pla és que tu estàs amb una pantalla, vale? Passa'm el link del Twitch perquè el puc tindre com mutejat i obert. Vale, doncs perfecte, així també te veuràs. L'entrevista és... El pla és molt xulo, l'has de mirar perquè estic jo, vale? I rodejada de pantalles i estàs tu amb una pantalla. Maravilloso. Això sí que és la nova era digital de Radio Ciutat de Tarragona. Madre mía. Bueno, pues explica'm, Gemma Polo, què tal per Barcelona, ja que no has vingut. Pues fa molta calor. Pues aquí ja ni te cuento. Vale, i la primera pregunta no era aquesta, però per què estàs a Barcelona? Veus, aquí ja l'has liat. L'has liat tu. Jo no l'he liat. Jo no sé per què t'ha convidat. L'has liat. Això sí que t'ho hauries de preguntar. Gemma, digue per què no vens a Tarragona. Per què no trepitges Tarragona? Pues mira, ara mateix... Només vens per concerts, porto... només vens per interès, això és així. No, només vinc per feina i per saludar la família i alguns amiguis. I per saludar mon pare, també. I per saludar el teu pare, evidentment. És que el meu pare és molt fan i sempre que ens trobem i vaig amb mon pare, òbviament, no? Si no el trucaria que vingués corrents, pues s'abracen. A part, va ser molt divertit l'últim concert que vau fer aquí a Tarragona per Santa Tecla, que... El vaig dir: mira, està mon pare, el vas abraçar, i vaig dir: bueno, ara vaig abraçar el meu. Clar, vaig abraçar el teu que el meu, imagina't. Una cosa, Gemma, jo no sé per què, en quin imaginari meu tenia. Clar, amb aquest look que portes, que ja després parlarem que et canvies el look més que de calces, jo crec, no sé per què em venia Blondie. Però l'he buscat i dic: què va, no té res a veure, és com un Blondie etarra, no? No sé. És el que abans es deia el peinau etarra, la melenilla etarra de tota la vida, però ara es diu... Ai, merda, no em surt el nom, que és ridícul. Però, te saps el nom, vull dir, sigues modes. Sí, té un nom, o sigui, la melaneta aquesta té un nom que ara no em surt, perquè... Però és l'etarra de tota la vida. Sí. Efectivament. L'altra és o etarra o Miley Cyrus, o sigui... Bueno, Miley Cyrus s'ho va copiar... de etarra, vull dir, tampoc ens flipem. Això te va dir, canvies molt de look. Mulet. La melenilla esta és mulet. Ai, m'encanta aquest pla, el que passa que estic mirant com al contrari, t'he de mirar així, és espectacular. Mulet, eh? Que continuo sense veure't jo, eh? Però bueno, és igual, pues mira, te ves a ti misma i ja està. Però tu m'escoltes bé, no? I tant. Ah, això és l'important, si no haguessis vingut, si no, ara m'escoltes. Vale, mulet. Segur que es diu mulet. A mi em sona que és algo francès i no es pronuncia així, eh? Que no. Mulet. Vale, sí. Mulet. Què anava a dir? T'estàs mirant a l'Instagram. Anècdota Instagram, que m'ha passat. Dic, bueno, vaig a mirar una mica que és de subida. I resulta que jo no et seguia. Però és aquesta situació tan incòmoda de... No sé... Ara no m'has fet...
No m'has fet un seguir, no? Sí, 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 t'ho he fet. Ah, sí, pues ja sí, però m'he sentit molt malament perquè ja no és aquesta situació incòmoda de no sé per què no segueixo aquesta persona, ella em segueix a mi i si fico ara a seguir es donarà compte que no la seguia. No pateixis. Però bueno, da igual, ara em sento millor. Com no... Com, no com, has com veus que no m'importa una merda. Efectivament. I ja està. Bueno, tornant a Instagram, que canvies molt de look. Per què? Sí. És una cosa que passa quan ets superfamosa, que és que no vols que et reconeguin pel carrer, saps? I aleshores doncs, et canvies el look i així la gent no sap que ets tu. Una cosa, això t'anava a dir, roba estesa, t'ha pujat al cap. I mai millor dit, t'ha pujat al cap i al pèl. Una cosa increïble. No, el perquè dels meus canvis de look és la meva inestabilitat emocional i psicològica, sobretot. Aleshores, abans d'enfrontar-me i prendre decisions importants de la vida madura d'una persona adulta i funcional, pues, el que faig és anar a la pelo i ficar-me així. Llavors tens molts, no? Aquests canvis... Hòstia, sí. Perquè veia les últimes publicacions i no feia molt que et vaig veure no sé per on, potser amb algun videoclip de roba estesa o el que fos, i era totalment diferent. A part, el portava supercurtet. Rollo bolet. Aquest es diu bolet. Aquest mulet, el que feies tu... Ja, mullet i bolet. Efectivament. Clar, i amb això dic, però jo pensava que igual era un truco per lligar. No. No te funciona, no? El mulet no funciona. No vindria a ser cas. Clar, Gemma, jo no he preparat molt l'entrevista, primer perquè... Tranquil·la, ja has vist que golfes. D'on vens? Perquè a part de que no ha vingut la Gemma, em deia, bueno, intento arribar. Ja sé, bueno, si no arriba, aquí fem un festival, entra aquí amb Espinosa i l'entrevista amb ell. No, un saludo. No. He estat, no, doncs des de les 10 del matí fins ara a les 8, doncs jo fent reunions i treballant. Perquè els projectes artístics necessiten de hores de dedicació. Vale, i he estat a veure, fent això. No em venguis el panfleto cultural dels projectes artístics. Què vol dir reunions? I quantes cerveses impliquen aquestes reunions? Perquè mira, no crec que una, de les 10 del matí... Cervesa. No, en sèrio? T'ho juro, sí, sí. I què fa? És que em fa molta gràcia quan diu tinc moltes reunions, la gent. I què es fan aquestes reunions? És que sembla pues, com superformal, mira. Però... Es pot calendaritzar, es pot parlar de... Mira, et pots apuntar coses a la mà com jo per no oblidar-te'n... Perquè la llibreta és massa... Perquè, no, com perquè, o sigui, rotllo capitalista, estic a nivell, no? Estic a nivell, me n'oblido. Es calendaritza, es parla de coses pendents, de coses que s'han de fer... Tu pensa que... O sigui, que els meus projectes artístics són dos empreses. O sigui, a mi, aquí, amb les pintes, de la, amb la samarreta de Sailor Moon i el mulet aquest groc... Jo tinc dues empreses que no serveixen per tindre beneficis, serveixen per facturar. O sigui, aquí on et veiem, rollo hippie, ets una empresària, ets doble empresària. Soc doble empresària, imagina't. Però què m'estàs explicant? Afiliada a un sindicat, o sigui... Vinga, cortamos, jo no sabia això, ho sento. No s'entén res. Però, no, bueno, res, clar, vull dir, de què parlem? Pues, dels euros que ens devem, dels que no cobrem... d'aquestes coses. Ah, això parleu, no? De queixar-vos, sí. Rotllo sindicalista. Vale. A nosaltres mateixes, que som les nostres pròpies jefes. Això és molt interessant, no? Quan ets autònoma, clar, aquí li pots... Aquí li demanes diners. Exacte. Ah, Gemma, però estàs a la Clàudia. I la Clàudia que diu, carinyo, tinc la mateixa informació que tu. Clàudia, des d'aquí un saludo. Estàs també Clàudia. Convidada a venir aquí a golfes. Tu, jo confio que vindràs aquí presencialment, perquè m'ha encantat aquest inici, vinga. Gemma, jo sé que Tarragona no la trepitges molt, però clar, no. Ja que golfes són les nits tarragonines, te faré un parell de preguntes. Vale. Vinga. Però t'has de mullar, també. Sí, quanta gent hi ha mirant? Pues una persona, segurament, ma mare. Segurament ma mare. Sí, anava a dir, la teva o la meva, perquè... No, i mon pare, per suposat, mon pare. Si no tenia Twitch, segur que se l'ha creat. Sí. Tu què faries si fossis alcaldessa de Tarragona? Però no em diguis coses pamfletàries, eh? No, doncs pues, expropiaria tots els espais xungos per fer espais d'habitatge i espais de teatre. Espais bueno, xungos, teatre, sí, sí. Teatre i altres coses, vull dir. Vale. Espais xungos, exactament. Bancs. Ho diu la doble empresària, eh? Arriba però és que bancos. Jo no trec benefici, que és que a mi no me sirve de nada. No, això ho diuen tots els empresaris. Facturar. Vale.
Anem amb aquesta. Jo tampoc la trobo tan complicada, vull dir, hi ha preguntes que la gent, ai, no sé què contestar, no vull quedar malament. Jo crec que tu m'ho contestaràs, encara que no estiguis molt aquí. Sí, Ballesteros o Rico Ma? Atenció, que... Bueno, no, ja... Treballament del que contestis, ja és igual. Ni uno ni el otro. I no, no, si t'haguessis de mullar? Es que no, no me voy a mojar porque no me gusta ni uno ni el otro. Esta es mi posición. Vale, ¿y qui t'agradaria d'alcalde o alcaldessa de Tarragona? La Laia Estrada. Venga, arriba ese patrocinio de la CUP. Pues la Laia Estrada se t'ha anat, eh? Se t'ha anat. Bueno, porque torni, no pasa res. Vale. Ja vindrà. Vale, Gemma, te vaig a fer un test. Jo li dic el test de Laura. Venga, vale. La primera pregunta jo crec que mitjanament me la puc imaginar o no, bueno, amb això que m'has dit del mulet, vale? Ets feliç ara mateix amb Miley Cyrus, quasi. Estava... Joder, pues ara la següent te la faig. Va. Ets feliç ara mateix amb la teva vida o has de passar per la perruqueria? I m'ha sortit... He de passar per la perruqueria. Sí? Sí. Hòstia, però ara també ho esteu petant una miqueta amb roba estesa, eh? Que després ja et deixaré fer promo i tot, però... No, pesa més l'ansietat. Vale. Sinceramente. Vale. T'he de dir que aquest test té una part que és intensita, que és la que t'estic fent ara, i hi ha una Perfecte. Part més cachondilla, que ja vindrà. Estupendo. Vale. Quina és la teva major por? Quedar-me sola. Mare meva. O sigui, quedar-me sense amigues. Hòstia, intensita també la resposta, eh? No, no. A muerte. Vale. Alguna mania que tinguis? Puc ser molt desordenada, però les coses que estan en ordre m'agrada que estiguin en ordre, però en relació a la meva lògica, no a una lògica que comparteix la gent. Per exemple? No sé, ara no... Jo què sé, no tinc un exemple. Si un llapis pues... està aquí, ha d'estar aquí. Vull dir, aquest tipus de psicopatia. Algo així, algo així. Algo així que, no, que són coses que no veu ningú, que no nota ningú. Vale, pues això. Compramos delfín com animal de companyia. I parlant d'animals, vale. Un animal que t'identifiqui? Ai, una papallona d'aquestes de nit. I això t'identifica o això t'agrada? Tot. No, identificar amb un... Com es diu? El bitxo aquest que punxa del mar. Un eriçó de mar. T'he deixat que ho diguis tu perquè dic, no tinc ni idea, però... No tinc ni idea. Em feia com a la interessant. Un eriçó de mar. Un eriçó de mar. Estupendo. Mm. Vale. La teva cançó, la cançó de tu vida. La xica Yeye. Vale, t'apega, eh? Ara, claro. Increïble, perquè jo després d'això faré un munt de memes, eriçó de mar, ballant la xica Yeye amb el mulet. No ens oblidem. Estupendo. Vale, amb una muleta. Vale, com seria la teva cita perfecta? Cuidado que vamos subiendo la temperatura. No sé. A la perruqueria. A veure, em soc molt cutre. No sé. Pues en un lloc així, amb una mica d'assado. Bueno, d'assado no, però de... De què has dit? De coses malotes. Amb coses malotes. Igual, o sigui... De veritat que no m'imaginava per res aquesta resposta. Jo pensava que diries al cine, a un concert... Què dius? Algo de coses sado. No, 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 no em faig. Per això m'agradaria que fos una cita on no em diguessin vinga, anem a fer-ho juntes. Pues ja sabeu, jo m'apolo per conquistar-la. Convideu-me a fer una mica de sada aquesta sado. A provar-ho. Vaja. Vale, ja per seguir una miqueta amb el tema sexual. La teva postura sexual preferida? L'estrellita de mar. Buah, per favor, o sigui, amb el sado has quedat aquí i ara me dius l'estrellita de mar. De clar, clar, aquesta és la dicotomia constant. Aquesta és la dicotomia constant. Mare meva, ara entenem el mulet i altres coses. Vale, acabaré amb dos preguntetes d'un joc que crec que tothom fem per veure, o almenys a mi m'agrada fer-ho, que és el què prefieres o què prefereixes. Vale? Molt bé. Només dos, ¿vale? Perquè, clar, m'estàs aquí, al damunt que no has vingut, m'estàs aquí gastant les hores del programa. Vale. Què prefereixes? Només sentir per la resta de tota la teva vida roba estesa o deixar el grup? Sentir per la resta de la meva vida roba estesa. Això és mentira, total, vaja. En sèrio? I no pots escoltar res més, eh? Eh? No pots escoltar res més, només roba estesa.
O sigui, només t'escoltaries pues a tu. Doncs deixar el grup, escolta, no sé què vols que et digui. No, no, ja ho has contestat, però vaja, no, que és mentida. A part, el bo és que seria escoltar-te tu. No és que tu formis part del grup, és que t'escoltaries a tu. Bueno. Imagina't. Bueno, t'ho compro. Vale. I què prefereixes? Quedar-te per sempre a Tarragona o per sempre a Barcelona? A Tarragona. Sí? Home, per sempre, sí. Bueno, també t'ho compro, però crec que un poco todo falso, eh? Que t'ho dic. A ver, Laura. Vale. Acabaré les entrevistes, o no, perquè, bueno, depende de com em surti, preguntant a la persona que entrevisto, en aquest cas tu, a qui t'agradaria que invitéssim? Pues al David de la nostra classe. Que està a Tarragona i s'ha obert una perruqueria. A veure, m'encanta la gent que coneix que és el David de la nostra classe, eh? Espectacular la resposta. Sí, sé qui és, o sigui, no me recordo el cognom, però... Pues viu a Tarragona, o sigui, està a Tarragona i s'ha obert una perruqueria... És que tothom està a Tarragona, veig tu, Gemma Apolo. On, al costat de la Bacus, allà a la Capona, al carrer aquell, sí? Pues s'ha obert una perruqueria. I, no sé, és que me'l vaig trobar pel carrer l'altre dia... I el vaig veure d'esquenes, que porta una melena increïble, uh-huh. I va vestida com una divarraca, i vaig pensar, ole tu coño, i pensava per dins, aniré i li diré, ole tu coño, en plan... I li vas dir o no? No, no, i de sobte es diré, coño marica, que era el David! Ah, o sigui, tu això vas pensar que abans no de saber que era el David, i que li claro. Vas dir quan es va girar. I després vam estar piqui-piqui. Ah, que vau parlar i tot. Això. Ah, vale, claro, hombre, claro. Clar, jo què sé, igual... Has de convidar el David. Vale. Pues ja aniré a investigar el carrer de la Bacus i de la Capona. Jo te passo el link de la perruqueria. Vale, m'encanta també aquí la promoció gratis que estem fent. Pots fer un site específic, pots fer un programa golfes a la perruqueria del David. Sí, bueno, a veure, aquesta persona, o sigui, no ve aquí i ja m'està demanant que venga un especial a una perruqueria. Com t'agraden les perruqueries, eh? A cada parent. Vale, i si invitéssim el David o... No l'invitem? Digue'm una pregunta per fer-li a la propera convidada o convidat que tinguem. Com t'agrada cuinar les llenties? Vale. Sí. Saps què passa? Que no et veig la cara i ara ja... No passa res, m'escoltes i ja està, no passa res. Com cuines les llenties? No, de quina manera? De quina manera? T'agrada cuinar les llenties. T'agrada cuinar-les, no? Diferents. Com t'agrada menjar-les, no? Sí. Les llenties, dic. Sí. Les llenties. Vale. Bueno, pues, Gemma Polo, m'hagués encantat despedir-te, abraçant-te, però com no està, ja estic mirant a un micro buit, que ara em pagaria una música trista, si me la vol ficar l'Òscar, que és el tècnic. Òscar, em sap super greu. Sí, ara. Bueno, que t'has un poco el padrino. Però, bueno, no passa res. També pega perquè, per un moment, m'han donat ganes d'assassinar-te, però amb tot el carinyo del món, Gemma. Per acabar, ja que... I et prometo que un dia vinc. Això, que ho sàpigues, això queda registrat. Està registrat. I demà ho ficaré, que ho sàpigues. Vale, ja per acabar, perquè en realitat jo sóc fan de roba estesa, si vols fer una mica de promo de lo que fareu... Pues mira... Gràcies, ara mateix Gemma. Estava preparant uns stories. Mira, saps què? O sigui, avui molt heavy. És que li és igual. Vinga, gràcies. A TV3, saps això dels botellons que hi ha hagut a Barna? Sí, bueno, i aquí també. Doncs pues han fet una notícia de les imatges dels botellons i de fons sonava una altra ronda de roba estesa. Posa'm un got de mosquetí d'una... I la penya trencant coses. Molt heavy, molt heavy. Ara et passo el vídeo perquè això sí que no té... Com mola, no, això? Hòstia, roba estesa incitant els botellots, eh? O sigui, mira que hi han bandes de senyors machirulos en plan, mirres. I nosaltres que és en plan, vinga, begudes de la terra, vinga, l'han fotut allà a TV3 a hora punta, bueno, és igual. Bueno, promoció, promoció. El dia 8 d'octubre, que surt el disco de roba estesa. Molt bé. Que tenim samarretes aquestes xules que porteu 2 anys demanant, que són les que portem als concerts. Hem home, jo crec que podries especial. Portar una firmada, no?, aquí, o què? De regal o firmada per tu i tu te la compres. Te'n recordes allò que he dit abans, de que no ens paguem i... Sí, efectivament. Bueno, ja ho negociarem. Això que...
que si la gent es vol pillar una samarreta d'aquestes, que està feta top manta, que són doncs, els manters d'aquí de Barcelona, tenen sindicat, que cada samarreta és exclusiva, diferent i xachipiruli de guai. Molt bé, una bona forma de vendre-ho, xachipiruli de guai, efectivament. Hombre, és que no sé com més descriure-la, perquè és que és xachipiruli de guai. Vale, perfecte, a mi m'encanta aquest adjectiu. Vale, Gemma, pues, si vols acabar amb alguna proclama, no sé, un Viva Espanya, o Puta Espanya, Puta Reus, Ballesteros dimissió, el que tu vulguis. Més diners a cultura teatral que no sigui cultura romana a Tarragona, sisplau. Venga, abajo lo romano. Abajo los romanos. Abajo los romanos. Esa es mi consigna. Abajo los romanos. Muerte a los romanos. Gemma Polo, moltes gràcies per estar d'alguna forma. I que sàpigues que m'aguardo això que has dit i que t'esperem aquí in situ a l'estudi. ¿Vale? Puc vindre per tancar l'any. Ah, vale, anava a dir per tancar la ràdio, jo, bueno. No, la ràdio no, carinyo. Vale, vale, doncs mira. Per tancar l'any, per això. Ja parlem de vale, quan és parlem. Això. Parlem. No parlem. Això no parlem. Ha quedat registrat. Perfecte. Gemma Polo, que vagi molt bé. Igualment, carinyet. Moltes gràcies. Adiós. Adiós. I felicitats per les golfes. Gràcies, gràcies.